A partir d'aquest divendres, a les 6 del matí, només es podrà sortir de Terrassa per motius mèdics, laborals i acadèmics. Durant els pròxims 15 dies queda prohibit entrar i sortir de Catalunya i també del municipi de residència durant els dos pròxims caps de setmana. Cop de timó del govern municipal per revertir la situació actual de brutícia als carrers de la ciutat que ha provocat moltes queixes, especialment de contenidors desbordats i de l'acumulació de mobles i altres objectes envoltant les bateries. L'executiu local ha anunciat una sèrie de mesures immediates que passen per un reforç de la plantilla amb 100 treballadors i 4 vehicles nous de recollida lateral que estaran operatius el 9 de novembre. L'Ajuntament deixarà d'ingressar 8 milions d'euros l'any vinent per la política fiscal expansiva i la baixada d'activitat. El ple d'octubre aprovarà inicialment les ordenances fiscals pel 2021 amb una proposta de política fiscal expansiva, ampliant les bonificacions d'enguany i congelant la majoria de tributs municipals. Què tal? Benvinguts. Bona nit. Catalunya farà un confinament perimetral general des d'aquesta mitjanit i durant 15 dies. A més, Terrassa i la resta de municipis s'establiran des de demà a les 6 del matí i fins dilluns a la mateixa hora un tancament perimetral que es repetirà el pròxim cap de setmana. Coneguem, però, les noves mesures adoptades, noves mesures restrictives de mobilitat adoptades per la Generalitat. Durant els pròxims 15 dies queda prohibit entrar i sortir de Catalunya, però també del municipi de residència durant els dos pròxims caps de setmana. Aquestes són les principals mesures de la Generalitat per combatre la segona onada de Covid-19 que entraran en vigor aquesta mitjanit. La limitació de mobilitat dels caps de setmana anirà de les 6 del matí de divendres a les 6 del matí de dilluns i un dispositiu especial de 5.000 agents dels Mossos d'Esquadra es farà càrrec del seu compliment. El conseller d'Interior, Miquel Samper, ha justificat arrencar a primera hora de divendres aquest confinament perimetral de cap de setmana per evitar moviments massius a les portes de la Castanyada. Això sí, excepcionalment aquest cap de setmana de Tots Sants estarà permès visitar els cementiris d'altres municipis si són de la mateixa comarca on vivim. El confinament de cap de setmana contempla excepcions molt similars a les del toc de queda. Es podrà sortir del municipi per motius mèdics, laborals, judicials i acadèmics, també si és per accedir a les poblacions limítrofes durant la pràctica d'exercici físic. El confinament nocturn i el tancament de centres d'estètica, bars i restaurants, el govern ara també hi afegeix la clausura de centres comercials i dels establiments amb una superfície superior als 800 metres quadrats. La Generalitat insisteix a demanar que les empreses prioritzin el teletreball, però el transport públic continuarà funcionant al 100% amb la intenció de garantir més espai per als qui no es puguin acollir a aquesta opció. Sí que serà obligatori fer de manera telemàtica les classes de l'ensenyament postobligatori, com el batxillerat i els cicles formatius. Infantil, primària i secundària es queden en modalitat presencial com fins ara, com també les escoles bressol. Per aquests pròxims 15 dies també queden suspeses totes les activitats extraescolars, les esportives no professionals i la majoria de culturals. Teatres, cinemes i sales de concerts han de baixar la persiana. Museus i sales d'exposicions poden obrir amb un terç de l'aforament i les biblioteques només oferiran el servei de préstec. A motiu de l'evolució epidemiològica i per garantir la seguretat dels pacients i professionals, a partir d'aquest divendres no es permet l'accés de visites a pacients ingressats a planta de l'Hospital de Terrassa. El Consorci Sanitari incrementa així les restriccions implantades la setmana passada. Hi ha, però, uns casos excepcionals. Són els pacients de pediatria, la sala de parts i maternitat, els pacients en situació de final de vida i les persones amb discapacitat o necessitats especials. Pel que respecta a la informació a les famílies, el Consorci Sanitari ha definit els circuits per tenir una comunicació directa a través dels professionals sanitaris. Pel que fa a l'atenció ambulatòria, només entraran acompanyades les persones dependents i els infants. Les mesures restrictives a l'Hospital de Terrassa es produeixen després que Mutua Terrassa també hagi prohibit des d'aquest dimecres les visites de familiars als pacients. L'Ajuntament contractarà més de 100 persones per a reforçar la neteja i la recollida de residus a la ciutat. També s'instal·laran càmeres per detectar conductes incíviques als punts considerats negres i s'implantarà la quarta línia de càrrega lateral de contenidors.
Cop de timó del govern municipal per revertir la situació actual de brutícia als carrers de la ciutat que ha provocat moltes queixes, especialment de contenidors desbordats i de l'acumulació de mobles i altres objectes envoltant les bateries. Així, en el que portem de mes, Ecoequip ha retirat més de 316 tones de voluminosos. A més, 100 treballadors de l'empresa municipal estan de baixa, 25 d'ells per Covid-19. Per tot plegat, l'executiu local ha anunciat una sèrie de mesures immediates. Com deia al principi, es van presentar les eleccions amb un compromís molt clar, que era la millora de la neteja a la ciutat, els dos partits que formem part del govern, i per tant estem centrant en aquest moment tots els esforços per revertir la situació i, com deia al principi, ens donem unes setmanes per veure com funcionen aquestes mesures, però no tindrem cap inconvenient a ser més contundents i a prendre decisions, en aquest cas, doncs, més dràstiques, perquè, com deia, l'objectiu de la neteja, de la millora de la neteja, és una clara prioritat d'aquest govern. La primera és un reforç de la plantilla amb 100 persones. 8 ja estan treballant des d'aquest dijous. 32 més ho faran divendres i la resta en els propers dies. 4 vehicles nous de recollida lateral estaran operatius el 9 de novembre i serviran per posar en marxa la quarta línia d'aquesta recollida. Durant el primer trimestre de 2021 es posarà en marxa la cinquena fase, que gairebé completarà tots els barris. S'ha anunciat també la compra de càmeres que vigilaran 30 punts negres per detectar actes incívics i es doblen els equips d'inspecció, passant de 8 a 16, que també estaran operatius durant el cap de setmana. Totes aquestes accions es complementen amb una campanya informativa amb 25.800 cartells a les comunitats de veïns i a les bateries de contenidors, explicant les conseqüències de fer-ne un mal ús. Les sancions poden anar dels 300 als 1.200 euros. Les xarxes socials també en faran difusió. Totes aquestes mesures estan valorades en 1.435.000 euros. Només els 4 camions costaran 1.035.000. No deixem la informació político-municipal perquè demà tenim ple municipal ordinari del mes d'octubre, un ple que ha d'aprovar la congelació de les ordenances fiscals pel 2021. La proposta inclou exempcions i bonificacions per mitigar l'impacte de la Covid-19 sobre l'economia local en un context on deixarà d'ingressar 8 milions d'euros. El govern municipal calcula que aquest any hauran entrat a les arques municipals 8 milions d'euros menys del previst. D'una banda, els gairebé 3 milions que no han entrat per acció directa de l'Ajuntament, que ha deixat de cobrar taxes o n'ha bonificat una part, bàsicament d'escoles municipals, terrasses dels bars i residus, però també mercats i fires, instal·lacions esportives i concessions administratives. Però cal afegir-hi els 5 milions més que no han entrat per la reducció de l'activitat a través de plusvàlues, impost d'obres o l'IAE. El ple d'octubre aprovarà inicialment les ordenances fiscals pel 2021 amb una proposta de política fiscal expansiva, ampliant les bonificacions d'enguany i congelant la majoria de tributs municipals. El dia a dia és molt dur, i més en aquests moments, i ens toca prendre decisions a partir de l'anàlisi que fem d'aquest dia a dia. No s'entendria que no fos així, però siguem conscients que això té conseqüències pel futur, pel demà. La qual cosa, les decisions que prenem ara està bé que les valorem sense que les valorem, que les analitzem i que intentin hipotecar el mínim possible el futur, perquè la sortida de la crisi hi serà. Que estem davant d'unes ordenances fiscals d'esquerres perquè, tot i la conjuntura actual derivada de la Covid-19, no oblidem la nostra essència. En aquest sentit, la justícia fiscal, la proporcionalitat i el repartiment just de l'esforç fiscal continua sent valors prioritaris. Les ordenances del 2021 mantenen la suspensió de la taxa que grava les terrasses dels bars, com ja s'ha fet aquest any, i la d'atorgament de llicències de taxi. A més, inclouen mesures de promoció industrial amb bonificacions en l'impost de béns immobles i en l'impost de construcció per la modernització dels polígons i naus industrials i el retorn de l'activitat econòmica a la trama urbana. Pel que fa a altres ingressos, el govern municipal treballarà perquè una part dels 7 milions d'euros que podrien arribar a Catalunya dels fons europeus es puguin destinar a projectes de Terrassa. Les ordenances fiscals del 2021 inclouran una clàusula per fer-hi modificacions en funció de l'evolució de la pandèmia i de les seves conseqüències en la prestació dels serveis públics. Tot i que el govern volia tenir alhora el debat d'ordenances i de pressupostos, la incertesa fa que aquest darrer no es pugui celebrar fins a finals d'any.
Un projecte municipal vol fomentar la inversió col·lectiva per impulsar projectes locals que tinguin un impacte social positiu. Serà amb un sistema de micromecenatge per a persones emprenedores que participaran en una formació especialitzada. L'Ajuntament impulsa un sistema de finançament alternatiu per a les empreses que ajudin a dinamitzar el teixit econòmic de la ciutat. Es tracta del crowdfunding Terrassa Innovació, un programa adreçat a persones emprenedores que tinguin un projecte d'impacte social positiu i que necessitin de finançament pel desenvolupament de les seves idees. Es tracta d'una fórmula més dins l'objectiu final de dinamitzar el teixit empresarial a partir d'una economia més participativa i col·laborativa. I el sistema del crowdfunding és un sistema absolutament instaurat a través de les plataformes i de les xarxes socials. És un clar exemple de com un projecte empresarial pot créixer i es pot fer realitat a la creació d'una comunitat que hi creu, que hi aposta, que el veu factible i que s'hi vol involucrar. El pròxim 12 de novembre, 8 empreses que necessitin que algú aposti pel seu projecte participaran d'una sessió en línia per conèixer totes les vessants del finançament. Quins diferents models hi ha i quin pot interessar més al seu projecte en concret. En funció de si és un projecte social, de si és un projecte cultural o si és una inversió purament en desenvolupament d'un projecte industrial, pot interessar més un tipus de sistema de finançament o altre dels que existeixen en aquests moments. Després d'una selecció dels projectes, l'Ajuntament triarà 8 de les idees més sòlides per participar d'una formació especialitzada de 15 hores i de 12 hores més d'assessorament per impulsar el projecte al mercat. L'objectiu és fomentar la inversió col·lectiva com a eina alternativa per tirar endavant qualsevol idea, producte o servei i que alhora dinamitzi econòmicament la ciutat. Des de l'inici del curs escolar, ara fa un mes i mig, les escoles s'han hagut d'adaptar plenament pel que fa a les mesures de prevenció del coronavirus i seguir de forma estricta les recomanacions sanitàries. Una d'aquestes mesures passa per tenir constantment ventilades les aules, un aspecte que, amb l'arribada del fred, no serà el més adient. Hi ha, però, un sistema que permet purificar l'aire sense haver d'obrir finestres. El contagi de coronavirus per aerosols, partícules que queden suspeses a l'aire, fa imprescindible la ventilació dels espais tancats per fer-los més segurs. A les escoles això comporta mantenir gairebé permanentment les finestres obertes. A l'hivern això pot ser un problema per mantenir una temperatura confortable. Al Col·legi Sagrat Cor de Jesús han instal·lat un sistema que permet mantenir l'aire net sense necessitat d'obrir finestres tan sovint. Es tracta de purificadors d'aire amb filtres HEPA, un tipus de filtre avalat per un estudi de la Universitat Goethe de Frankfurt i que elimina les partícules del virus. La idea és que a les 8 del matí, quan comencen les classes, s'activi l'aparell. En aquell moment s'encén un cercle amb una llum d'un color vermell, que això vol dir que d'alguna manera l'aire doncs, està ple de partícules, poden ser de pols, de pol·lució, de virus, d'acord? I en aquell moment el ventilador no, comença a filtrar aquestes partícules. Les partícules, per petites que siguin, queden retingudes en el filtre i alhora l'aire doncs, expulsa, ventila, aire net i purificat. El Col·legi Sagrat Cor de Jesús ha adquirit 71 purificadors d'aire amb filtres HEPA per a cadascuna de les aules de les diferents etapes del centre. Això ha estat possible gràcies a la implicació de l'AMPA, que ha invertit uns 17.000 euros perquè alumnes i professors tinguin un ambient més confortable aquest hivern. Obrir una finestra doncs, suposaria una pèrdua d'aire calent de la calefacció i alhora també que es refredi molt l'ambient i fer classe tant als alumnes com als professors en un aire molt fred, anar amb l'abric posat, és força incòmode. El centre s'ocuparà que aquests aparells estiguin en perfecte manteniment, realitzant les revisions periòdiques obligatòries per garantir la seva màxima efectivitat. El Centre Tecnològic Laïtat ha col·laborat en el desenvolupament d'una de les mascaretes més efectives de l'actualitat. Una de les seves característiques és que aquesta mascareta permet allargar la seva vida útil i és totalment reciclable. Jots, suèters, el suèter que porto jo...
El Centre Tecnològic Leitat ha col·laborat en el desenvolupament d'una de les mascaretes més efectives que hi ha al mercat. El producte es diu Meril Skin Life Force i ha estat fabricat per l'empresa catalana Nilstar. La seva principal característica són les partícules de plata incorporades a la matriu molecular del teixit, les quals ofereixen protecció permanent contra virus, bacteris i altres microorganismes. Aquest fet permet allargar la vida útil de la mascareta, que és 100% reciclable i que es pot rentar fins a un centenar de vegades sense que perdi cap de les seves propietats. La prueba de que la mascarilla funciona es muy evidente, es que no tiene olor, no huele nunca. Entonces, cuando una mascarilla huele es que tiene bacterias o tiene microbios. La plata actúa y los va matando, los va inhibiendo constantemente. El paper de Leitat ha estat acompanyar l'empresa per ajudar-la a accelerar tot el procés tecnològic. En aquest sentit, des del Centre d'Innovació Terrassenc s'hi ha dut a terme un test per calcular el despreniment de partícules d'aquest teixit. El que fem és simular condicions d'utilització d'un teixit i veure què se'n desprèn. Clar, aquesta simulació l'hem de fer que tingui sentit, que realment s'assembli a un ús convencional, però sobretot que puguem anar repetint, que puguem anar reproduint el mateix procés per poder comparar i anar obtenint dades que ens permetin treure les conclusions oportunes. El fet d'obtenir un tipus de roba que no atrapa ni allibera partícules ofereix els seus beneficis tant per la salut com també pel medi ambient. Estamos en el automóvil de los 80 sin catalizador y realmente todavía no tenemos ni una normativa que mida la emisión de fibras en el aire. Hablamos mucho de los microplásticos en el mar y tal, pero es que ahora ya no se enfrentan los peces. Ahora nos enfrentamos nosotros al suéter que lleva el del lado o la mascarilla que lleva al lado. Y bueno, hay que regularlo, hay que hacer las cosas bien y lo primero que hay que hacer, que es lo que hemos querido hacer, es poner el producto encima de la mesa. Nilstar és una empresa gairebé centenària, fundada el 1923 amb seu a Blanes. A través d'aquest teixit pioner a nivell mundial, ja ha començat a comercialitzar les mascaretes en farmàcies i també a través d'internet a la web meril.es. Des de la companyia confien en poder implantar el seu producte en un futur proper dins la indústria del tèxtil, ja sigui en peces quotidianes de vestir, com en uniformes de treball o en roba de llit per a centres sanitaris. Nombroses persones es van concentrar ahir a les 7 de la tarda al Raval de Montserrat en un acte de protesta per l'actuació de la Guàrdia Civil en l'operació Volkov contra el suposat finançament irregular del procés i que es va tancar amb diversos registres i una vintena de detinguts, molts d'ells persones properes a Carles Puigdemont, a qui se'ls acusa de desviar fons públics. Els concentrats, convocats per les entitats ANC i Òmnium Cultural, reclamaven la seva llibertat i la fi de la repressió. L'esport és un altre dels sectors força castigats per les noves i ampliades restriccions imposades per l'estat d'alarma per tal d'evitar la propagació de la pandèmia. Des del sector esportiu no s'amaga el malestar que suposa suspendre les activitats esportives federades no professionals. L'esport condemnat a mort, una vegada s'han conegut les noves restriccions imposades pel govern pels propers 15 dies amb l'objectiu de millorar la situació epidemiològica a Catalunya, unes mesures que afecten molts sectors, però especialment l'esportiu. Se suspenen les competicions esportives amateurs i de base a Catalunya fins al 13 de novembre, però les noves restriccions abarquen també els entrenaments en totes les modalitats i categories. L'única excepció són per a aquells equips i esportistes que competeixen en campionats professionals d'àmbit estatal o internacional que sí podran seguir amb la seva activitat. A Terrassa és el cas del futbol de tercera divisió, primera nacional femenina i divisió d'honor i lliga nacional juvenil, així com la divisió d'honor tant de waterpolo com d'hoquei herba i la primera nacional d'handbol. També es podrà disputar el primer Open Internacional Ciutat de Terrassa d'Squash, que tindrà lloc aquest divendres i dissabte a les instal·lacions d'Squash 4. Podran competir, però sense públic, ja que les instal·lacions esportives hauran de tancar com a mínim durant la propera quinzena. Així doncs, tant els aficionats del Terrassa com els del Jàbec no podran veure el debut dels seus primers equips a l'Estadi Olímpic i al Municipal de Can Jofresa, respectivament.
Aquestes mesures afecten tant els centres esportius com els gimnasos, que tancaran el públic, tot i que s'ha demostrat la baixa incidència de contagis i, malgrat la crida del sector, a que no hi hagi noves restriccions i a que es consideri l'esport un servei essencial. Així doncs, durant els propers 15 dies, la pràctica esportiva queda reduïda a aquella que sigui individual i dins el territori perimetral o amb el municipi limítrof, tal com va succeir durant les primeres fases de desescalada en la primera onada de la pandèmia. Decisió del Procicat, algunes federacions esportives ja havien comunicat la decisió d'endarrerir l'inici dels seus campionats. La de rugbi les ha posposat el 12 i 13 de desembre, quan havien d'arrencar l'últim cap de setmana de novembre, mentre que la de bàsquet les han suspès dues setmanes més, amb la intenció de començar el 14 i 15 de novembre. Unes dates ara mateix difícils de concretar, que dependrà de l'evolució epidemiològica de la pandèmia a Catalunya. La primera plantilla del Terrassa Futbol Club ha tornat aquest dimecres als entrenaments després de l'aïllament pel cas de Covid-19 d'un jugador que continua confinat a casa seguint el protocol marcat. Tot i que a efectes de competició el conjunt de Xevi Molist no s'ha vist afectat perquè descansava aquest cap de setmana, està per veure si li passarà factura la inactivitat d'aquests dies i l'escurçament de les sessions per preparar el partit de Lliga de diumenge. El Castelldefels visita l'Olímpic en el debut del quadre terrassista a casa. El tècnic del Terrassa confia en que la tercera divisió no s'aturarà, tot i l'agreujament de la situació de la pandèmia a Catalunya. Jo penso que s'acabarà la Lliga, que acabarem complint amb tot. Sí que és cert que estem en una situació que cada cop està pitjor, però crec que al final nosaltres, en el nostre cas, a la tercera divisió s'estan intentant fer els màxims de protocols possibles perquè no passin molts casos. Al final, quan hi ha un cas, s'aïlla ràpid, nosaltres ens va passar. Quan vam saber la situació del jugador, que tenia una mica de febre, ja li vam dir que directament no vingués a entrenar, ell ja no va venir, la resta vam entrenar, però ja se li va fer el test, va sortir positiu, ens vam aïllar tots, i a partir d'aquí, bueno, si s'ha de suspendre algun partit i jugar entre setmana, pues que jugui i intentar acabar la Lliga, que crec que és important. El Museu de Terrassa estrena exposició. Es diu Després de la mort i es podrà veure fins al 27 de juny al Castell Cartoixa. Es tracta d'una reflexió sobre com han gestionat la mort les diferents societats al llarg de la història. Un itinerari per les tradicions i els costums funeraris des de la prehistòria a l'època actual. Així es podria resumir la nova exposició de llarga durada del Museu de Terrassa, que porta per títol Després de la mort. Es pot veure fins al 27 de juny de l'any que ve a la sala del Tinellet del Castell Cartoixa de Vallparadís. La mort forma part de l'existència. L'ésser humà ha buscat protecció en la religió per fer front a tot allò desconegut i per trobar respostes a les preguntes existencials. Per això, des del principi, els rituals funeraris han estat una preparació per a aquest últim viatge. L'arqueologia i el patrimoni funerari són pilars de la col·lecció del museu. Els materials exposats formen part del seu fons. A més, s'han recreat sepultures, làpides i escultures funeràries que permeten al visitant visualitzar aquestes tradicions. La mostra s'inicia amb una introducció sobre la mort i el seu significat en les diverses cultures del nostre territori. El primer tram expositiu comença amb els jaciments prehistòrics, datats entre el 3.500 i el 900 abans de Crist. Després passa pel món ibèric i el món romà, el cristianisme, i arriba als nostres dies. Explica els diferents emplaçaments funeraris de la ciutat fins que al segle XX els cementiris s'allunyen de la trama urbana, l'església manté el ritual i la gestió depèn de l'administració civil. El segle XXI sembla encaminar-se a un cert escepticisme religiós vers el ritual de la mort. D'aquesta manera, la pràctica de la incineració és cada cop més generalitzada. L'exposició es complementa amb un espai didàctic per a les famílies per parlar sobre la mort i sobre els sentiments que provoca. També es proposen visites guiades, conferències, xerrades i guies de lectura. Després de la mort, el títol d'aquesta exposició del Museu de Terrassa, que es podrà visitar fins a meitats de l'any vinent. Esperem que la cosa canviï
ens referim a la pandèmia. Nosaltres sí que canviem perquè ens marxem. Acomiadem aquí l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos durant tots aquests minuts. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona nit.